El ple de desembre de l'Ajuntament de les Franqueses ha donat suport al model d'escola i a la llengua catalana. A la sessió plenària s'ha explicat que la moció que van presentar els grups de Junts, Imagina Esquerra i En Comú i la CUP va ser aprovada per Junta de Portaveus. El text fa una crida a la societat catalana a mobilitzar-se per defensar el model educatiu català i insta a les institucions a blindar el consens del Pacte Nacional per a la Llengua. El punt ha tingut el rebuig de Ciutadans i del PSC. Precisament, els socialistes han presentat una altra moció que ha estat rebutjada, segons diuen, per refer i reforçar el consens sobre el model lingüístic del sistema educatiu i per millorar l'aprenentatge i l'ús de les llengües en un context plurilingüe. D'altra banda, la sessió ha rebutjat tres mocions de la CUP per crear 4 places d'educador social amb funcions d'educador al carrer, per crear una oficina municipal de l'energia i per preveure una partida oberta al pressupost per connectar amb un carril bici al centre neuràlgic de Corró d'Avall amb l'escola de ciclisme del Pla de Llerona. Un primer pas per crear una xarxa urbana de carrils bici i vehicles de mobilitat personal. I, finalment, s'ha votat en contra d'una moció de Ciutadans per instar la suspensió de l'impost de CO2.